Hola a tots, benvinguts al programa de la Brava, el més jove de les Terres de Lleida. Aquí des de l'estudi Emunt nosaltres som la Laia, l'Ivan, que el tenim confinat a casa, i la Judit. Aprofitem també per saludar a tots aquells que ens esteu veient en directe per streaming a Twitch. Hola. Avui és un programa que se'ns fa un tant estrany perquè som la Laia i jo, i per descomptat el Javier i l'Adam des del control aquí als estudis de la ràdio, però avui, físicament, és el que dèiem abans, no? Que ens sentim una miqueteta nues, no? Perquè no tenim a l'Ivan, no hi som tots, que doncs està a casa seva. Ivan, com és que et tenim a casa avui? Per pura responsabilitat. I, bueno, en casos generals, una persona de la meva classe, mitjanament propera, va donar positiu en Covid, i des de la universitat se'm va dir que em quedés a casa, i jo com a persona responsable i cívica em quedo a casa, confinat a l'habitació. Clar, l'Ivan es troba en una situació que ens pot passar qualsevol de nosaltres ara mateix, no? Per exemple, algú del teu entorn proper dona positiu en Covid i tu t'has de tancar a casa, com si no haguéssim fet ja prous confinaments. Però bé, l'única part positiva de ser universitaris de tercer curs, com som la Judit i jo... Nosaltres? Aquí, nosaltres? Nosaltres. És que això no ens pot passar perquè no, de moment encara no hem tornat a les classes, o sigui que podem estar ben tranquil·les, que sí, Judit? Molt tranquil·les, així m'agrada aquest pensament superpositiu. I d'una altra cosa que també hem d'estar tranquils, en aquest cas tranquil·les, és que si avui la Laia i jo ens demanem una bona ració d'hamburguesa i patates o uns dònuts, no els haurem de repartir amb l'Ivan, perquè no hi és. És per això que avui hem decidit posar-nos les botes per parlar sobre el fast food i preguntar-nos què és el que porta, què ens fa tan addictes a aquest menjar. Amb la Laia parlarem de les cadenes de menjar ràpid, de quins van ser els seus inicis i com és l'experiència de treballar en una d'aquestes marques. Ja veureu, això serà molt divertit. I acabarem amb l'Ivan, amb el seu verdader o fals. Avui serà bastant culinari, Ivan? Ho encerto? Serà culinari. Que bé. Vale, doncs tot això ho veurem en un momentet i si esteu preparats, doncs comencem amb el vídeo que introduirà la primera secció que ens interessa aquesta setmana. So you want to see my hamburger. It goes in a box in my closet. This is the sack that it came in, and it was advertising a NASCAR race in 1996. So this dates the hamburger in its sack to 24 years old now. The French fries look like they maybe could have fallen under your seat a month or so ago. They've never rotted or decayed. The hamburger itself, the bread has never molded. The meat has never rotted. It's never even broken. It's completely intact. So, 24-year-old hamburger. Not sure what would happen if you ate it, though. Aquesta setmana, com podeu veure, hem canviat una mica, molt lleument, la distribució del programa. Haureu vist que no hem fet el vídeo que fem cada setmana i alguns, doncs, potser ara mateix esteu pensant, és que ja estan de vacances, és que ells estan a vacances de Setmana Santa i, bueno, tot pot ser. Estem de vacances ja o què? Uf, és que portem una setmana molt dura tu i jo, amb les classes. Molt a full. Jo crec que una mica tots. Ivan, tu també la portes a full aquesta setmana? Jo sóc tranquil·let, jo no m'estresso gaire. Ai, sí m'agrada. Jo deixem amb els meus numerets i les meves coses. I la teva pissarreta, que no sé si la tens aquí, però bueno, la tens amagada. Doncs bé, tornant al vídeo que us acabem d'ensenyar, cal dir que és un TikTok que es va fer viral fa uns anys, on una senyora explica que ha guardat durant
25 anys, repeteixo, 25 anys, i pel que veig, doncs la torna a guardar, és a dir, que pot ser que duri uns 20 anys més, un menú de patates fregides i una hamburguesa. Aquesta dona ho va comprar l'any 1996, per tant, fent càlculs així ràpids, no m'he cal treure ni calculadora ni res, aquesta hamburguesa és més gran que nosaltres, que la Laia i jo. Bastant, 5 anys més, sense anar més lluny. El No vídeo... eren ni projectes, quan va néixer aquesta hamburguesa. No hi havia, perdó? No eren ni projectes, dic. No, ni projecte. No eren ni projecte. És Que veritat, va. no estem ni Però pensades. és que ni Planeta Jove era projecte en aquell moment. Home, Bueno, Planeta i Jove tires 2 mesos enrere i tampoc no era projecte. Doncs, bueno, el vídeo ja mateixa diu les patates fregides semblen com si s'haguessin caigut sota d'un seient fa un mes, més o menys, i mai es van podrir, mai es van descompondre. Pel que fa a l'hamburguesa, doncs, el pa mai s'ha dividit en trossos, la carn mai s'ha podrit i ni tan sols s'ha trencat, diu la dona. És a dir, que està completament intacte. Ho sento, és que em fa molta gràcia perquè és que la dona ho diu super segura, com si... Veus? Com l'usuari que ara mateix acaba d'entrar al xat que ens diu pues jo me la menjava. Pues jo m'ho pensaria. M'ho pensaria. natural no té pinta, Uf, és Si que- un pa no se separa al cap dels dies ni es floreix, tenim un programa, És que sembla una hamburguesa No de és fa 2 dies i 25 anys. En quin moment? No sé. T'imagines que quan tu vas al McDonald's i compres aquestes hamburgueses, les tenen totes en un armari dissecades. Pues doncs, I les van embossant i les, te les... les mullen una mica amb ketchup perquè estiguin una mica més estovades i les puguis menjar, no estiguin com una pedra i cap dins. Doncs això, bé, jo també us dic, està intacte, sí. Però a veure qui la menja, veus? Igual que la nena que grave aquest TikTok. Sí, és una peça de museu ja l'hamburguesa, no és per menjar. Menjar-se-la seria un crim i seria un suïcidi, també us dic. Evidentment, la podríem posar en una vitrina, no? Quasi, Exacte, quasi, la dona, quasi ja, no? la dona ja... I posar-la al MAC va, o al Museu de Lleida, perquè... Perquè ens estan robant perquè les obres ens estan d'art. les obres d'art i potser podria ser una bona peça de museu. Jo ho veig més al MoMA, mira què et dic. El MoMA? Al MoMA. Vale, doncs parlarem amb el MoMA a veure si la volen. A veure si la volem. Doncs això, jo m'atreveixo a dir que aquesta senyora, vale, l'ensenya molt, però no se la menjava, no li feia ni una sola mossegada. Clar que no. Ni ella ni d'altra gent que, investigant una mica per internet, he vist que les guarda. Crec que hi ha com una moda que consisteix en demanar un menú similar, el guarden en un armari o el deixen en una jaqueta, que també he vist un cas, que ja em dius tu, és una cosa una mica no, molt marrana. En fi, a mi el que m'intriga una mica també és saber per què passa això, què porta aquesta hamburguesa i les patates, que passats 25 anys, repeteixo, 25 anys, sembla que hagin estat comprades ahir mateix. Vosaltres, què creieu que pot ser? És la sal? És els conservants artificials que hi posen? Què creieu vosaltres? Jo crec que són conservants a tope, no? No hi entenc de menjar. Sí, no, Ivan? Que porta una quantitat de conservants indecent. Indecent. Indecent, Sí? indecent. Apostem pels conservants? Sí. Jo crec que us esteu equivocant. Tu creus? Tu saps, Sí. tu tens la resposta, Judit? Jo ho sé perquè no ho sé tot, però sé moltes coses. I a més, com que jo, com aquests aspectes tècnics del menjar, doncs no en tinc massa idea, l'he preguntat a un expert, a l'Albert Larios, del canal de Dins del Menjar, que si ens seguiu a les tastes de Planeta Jove doncs ja el coneixereu. Ell és l'encarregat de fer la secció quinzenal Menjar en un minut i li he fet la mateixa pregunta. Com pot ser que aquesta hamburguesa estigui intacta? I això és el que m'ha... Hola, amics i amigues, presentadors i oients de La Brava. Aquesta hamburguesa de fa uns 25 anys, que, per cert, és més vella de molts dels que estem aquí avui, segurament ha aguantat intacta durant tants anys perquè s'ha assecat. I és que si us hi fixeu bé, tant el pa com la carn i les patates tenen pinta d'estar més seques que les plantes del meu balcó. I és que on hi ha aigua hi ha vida, també amb els microorganismes que fan malbé el menjar. De fet, juntament amb les conserves, el menjar sec com les pastes torrades o els fruits secs són els aliments que més aguanten el pas del temps. Bon profit a tothom a l'hora de dinar, que jo, mentre us escolto, vaig fent el vermut. Apa, salut!
Bon profit, Albert, si ens estàs Bon veient profit. en directe. Bé, doncs, segons diu l'Albert, que també aprofito per agrair la seva participació aquí a la Brava, aquest menjar, ni conservants, ni sal, ni res. Està sec. No sec, està... Es va evaporar l'aigua i Sequíssim. l'aigua va dir llit! Ara m'ho he dit, llit! I ja està, i Mira, esta així hamburguesa s'ha te la comes tu. Sembla paper, no sé, sembla pedra. Sí, m'ha semblat pedra, m'ha semblat pedra. Però no... Tu creus que està dur quan ho toques? Creieu que està dur? És Sí. no sé, és tou? O és més aviat que fas deixar la taula... Jo crec que podríem fer una bona percussió. amb les Jo patates? Jo crec que és bastant sòlid. Jo crec que sí. Jo crec que podríem fer una bona percussió amb les patates. Doncs, una altra cosa també us dic, una mica relacionat amb aquest tema que estàvem comentant, aprofitant també que parlem del fast food, i és que, no ho sé, però no sé si podria treballar en un McDonald's jo. O en un Burger King, o, bueno, ja per dir marques i per fer publicitat les que vulguis. Bueno, avui ni farem molta de publicitat. Perquè... Ja veurem. I no està pagada, per desgràcia. Segur que no? Perquè jo m'ha arribat com un... Ai, no. Sí? No està No- pagada. no està pas. pagada? La publicitat que farem avui, I aquí hi ha caixa del Dunkin' Donuts que havíem posat a l'Instagram. Això no es diu, això no es diu. Ai! Ai! Bueno, ho tallem després. Ho tallem després. Doncs això, jo no sé si podria treballar en una cadena de menjar ràpid. Ja no ho dic pel menjar, sinó Per què que ho ho dius? dic per les bromes i el possible stalkeig, no sé si seria la paraula stalkeig, que et poden fer com a treballador d'un restaurant així. Stalkeig? Stalkeig no. En quin sentit? No, stalkeig no, seria una altra paraula. Haters, tampoc. Tampoc. Que et poden fer el troll. Això, troll. Poden trollejar. Era la paraula Ah, troll, vale. però no em venia. Doncs, jo no sé si heu vist alguna broma en càmera oculta, les típiques, no? Que normalment es fan als Macautos, i fa uns anys, concretament a YouTube, es van convertir en una moda super popularitzada arreu del món. Avui nosaltres us hem portat 2 exemples de bromes en un drive-thru, no? Que és el terme Drive-thru, general. sí. Com? Drive-thru. Drive-thru. Through. Què vol dir thru? Drive-thru és conduir a través. Ah, vale, és veritat, és una abreviació. Vale, doncs, és el terme general que serveix per a fer referència a un Macauto. El primer que us volem ensenyar és el d'una persona amb una disfressa sense cap demana en un drive-thru. Els que ens escolteu doncs, a la ràdio, us recomaneu que aneu al vídeo del programa penjat al YouTube perquè us fareu un riure assegurats. For this video, I'm going to be going to a drive-thru headless. Let's see how people react to this. Is it going for the I'm scared of like that. Where your head at? Oh my God! Good job. Yep. Oh my God! That's awesome. Sorry. Take the cheese! Hi. Oh my God. Oh my God. Come look at this boy, Hawk. Y'all don't want to cuss right now, but just come look at this. Come get Kiara. Kiara! Come here. Get Kiara. Hey, you tough as you want to be. Oh my God, you scared to live a lot out of me. Where your head at? Hi. Hey. How's it going? There you go, sir. Oh! How you doing? Hi. Come here. Jordan! Come here. You might make me have a heart attack, dude. Go run. Yes, get Catherine. She's gonna faint.
I acabarem la secció ensenyant-vos una altra broma, però aquesta és una mica més light, no és tan americana, és que no sé què us passa als americans. Què us passa? Bueno, és que la Laia és com a mig americana, saps? Sí, totalment. Eh... Estan bojos els americans, ja ho sabem, i van molt a lo grande i a lo extra i sense necessitat. Evidentment. És la seva cultura. Americans, el que deia l'Ivan, americans. Doncs aquesta broma és espanyola, és que us semblarà a poc, després de veure això. Després de veure això, després de ficar el top. El llistó massa alt, hauríem d'haver començat al revés, però aquesta que us posarà ara la Judit és com més vella, més antiga, és com de les primeres que es va fer, no? I a més va ser molt viral, justament l'any 2011, i me recorden molt, no?, amb aquella preadolescència, que és que parlem d'una manera com si fóssim boomers, i fa de 4 dies, no? Per tant, el vídeo és Cantando el pedido en Macauto i us posem un tros de la cançó. Quiero un menú, un Big Mac, con patatas deluxe, con Coca-Cola Light y con mucho hielo. Estad atento, por favor, que aquí viene lo mejor. Quiero un Happy Meal que lleve un Petit Sweet de limón que me gusta un montón. Y de postre un sandy, también un McFlurry con extra de mayonesa, chocolate también, que no se te olvide el ketchup y la mayonesa. ¡Dale! Me dice la cuenta que llevo prisa, lo va a querer en efectivo o en visa. Trigo la rima McDonald's con prisa, por eso yo espero que se eche una risa. Con esto acabo, no tengo reparo, con esto acabo, es la hora del pago. Usaro, ¡Dale! ¿Lo has cogido todo o no? Lo he cogido todo. ¡Ole! Toma ya. ¿Por dónde pasamos? Bueno, doncs, jo, Javier, te repeteixo el mateix. ¿Lo has cogido todo o no? Perquè ara mateix estem muntant un espectacle, la Laia i jo, aquí ballant. Sí, una mica. A tope amb aquesta cançó, que ens fa molta gràcia, i quan la va veure la Laia va dir, buah. No. És que està molt bé. I jo aquest vídeo no l'havia vist mai, i per ser que és del 2011... No l'havies vist mai? No l'havia vist mai. El noi el conec, el Xuso Jones. Doncs se va fer famós, ara potser ho lia una mica, però crec que es va fer famós per aquesta cançó. Ah, sí? Sí. Es va fer famós per aquesta cançó. Doncs molt bona. Ja m'agradaria treballar en un McDonald's i que em demanessin la comanda així, Però un cop només, perquè si fos tot el dia... És com els americans que canten el menú a vegades, depèn de quin restaurant, te fan cantar el menú. Que ho dius en sèrio? Sí, totalment. Americans, simplement americans. Simplement americans, així. Molt bé, Ivan. Amb això ho diguem tot. Totalment. Podria ser un bon resum del programa. Americans. Doncs bé, aquí... Després de veure aquests exemples, podem dir que això de treballar en una cadena de menjar ràpid, i més si és Amèrica, doncs fàcil no és, perquè has d'estar preparat i curat d'espans. Primer, per menjar que serviràs, i després també per les bromes que et poden fer. Doncs bé, qui ens podrà explicar també com és això de treballar en una cadena de menjar ràpid és la Laia, que aquest estiu anirà als Estats Units a treballar en un restaurant de la cadena Dunkin' Donuts. Això ens ho explica una mica, però també ens ho explicarà, o ens ho anirà explicant, durant l'estiu, no? Doncs sí, si voleu fer connexions en directe. I aquestes connexions en directe les farem a... L'altra banda de l'Atlàntic. Doncs bé, Judit, has revelat el meu secret sobre el Dunkin' Donuts. Has estat tu la primera en comunicar-ho al món? Crec que no ho havia dit a tothom, però ara ja... Al món! Al món! No, avui també en parlarem del Dunkin' Donuts perquè es troba dins del top 10 de restaurants de menjar ràpid amb més èxit de tot el país dels Estats Units. Vale, així que aniràs al top del top. Anirem al top del top avui. Hi ha un top 50, però no els porta tots els 50, més que res perquè no estan tots aquí i no els coneixem, però també en descobrirem de nous que aquí no hi són i potser valdria la pena que hi fossin. Sí? Doncs sí, perquè se'n parla molt bé d'alguns d'ells. Som-hi. Ho sabrem. Com és de coneixement popular, milions d'estatunidencs i estatunidenques consumeixen a diari restaurants de menjar ràpid al seu país
i tenen a la seva disposició, com dèiem, milions i milers d'opcions, i ara més que mai, de fet. Moment, repetim la paraula. Ivan, americans, no? Americans. Doncs trobem, de l'oferta que poden triar els estatunidencs i estatunidenques, es troben les clàssiques hamburgueses acompanyades de patates fregides, passant per entrepans, pollastre fregit, bolleria industrial... Hi ha un restaurant de menjar ràpid gairebé per qualsevol tipus d'apetit, no? Quasi hi hauria un restaurant per cada americà. Doncs... Si fa o no fa. És que no t'imagines la gran quantitat de, per exemple, McDonald's que hi ha. A cada 2 quilòmetres te'n trobes un. Vas per la carretera... Pues com aquí els bars. Sí. Més o menys. Més o menys. Doncs això, aquestes cadenes de menjar ràpid són més populars aquí als Estats Units? Avui a la Brava us portem el rànquing classificades segons els ingressos que van tenir durant l'any 2019. Ja sabeu que el 2020, com que ha sigut un any tan estrany, encara no acabem de calcular-lo ni classificar-lo com a normal. I després també en parlarem, no, dels efectes de la pandèmia sobre les cadenes de menjar ràpid. Però bé, com dèiem, en total 50 cadenes que han destacat l'any 2019 als Estats Units, mentre totes han generat uns ingressos de més de 200.000 milions de dòlars, que això són 200 bilions de dòlars americans, que és una barbaritat. Allí es mouen molts diners i no m'estranya que Biden engegui un paquet d'estímuls de bilions i bilions de dòlars, no?, per ajudar l'economia. Vull dir, allí ho fan tot. A lo gran. A lo gran, com dèiem, és que és veritat. Americans. Doncs, per fer aquest repàs de les cadenes, del top de les cadenes més populars amb més ingressos que van tenir el 2019, hem portat una espècie de quiz, com sempre fem aquí a la Brava. Posarem els logos dels restaurants que, dèiem, no venen patrocinats. Pagueu-nos, ja seria hora. Per la publi gratis. Anem a veure si els endevineu. El primer de tots. Òbviament, aquest és que no té més explicació, vull dir, és que no té ni gràcia que l'endevineu, perquè és el McDonald's, és un restaurant, com sabem, d'hamburgueseries especialment, no? I freqüentem molt tots, després d'una festa, ara ja no, però quan se podia sortir de festa... No, jo crec que abans una festa. Abans i després, fins i tot. Jo t'ho he dit, abans. Abans, sobretot un agrònoms. O anar a almorzar a un festa. I a les 5 del matí, quan tornes de la nit, per exemple, ara ja no, però quan tornaves de la nit, que no entraven unes patates del McDonald's. Ai, també és veritat. Ai, prou, Laia, sisplau. Bueno, me'n vaig jo ja. Tinc ganes de plorar ara mateix. No marxis, dona, que et quedaràs sense saber els altres. El McDonald's és el primer, i a més amb diferència, perquè és que doble la quantitat del segon en aquest top, amb un total de 40,41 bilions de dòlars, bilions americans, recordem, en ingressos el 2019. O sigui que els 200.000 que parlàvem, 40 d'aquestos 200.000, d'aquestos 200.000 són de McDonald's. És que és una barbaritat, és que és com dèiem, vas conduint a qualsevol carretera dels Estats Units, que sabem que són carreteres molt buides, però sempre et trobes el McDonald's de confiança allà al mig del no-res. El McDonald's de confiança, m'agrada molt aquest concepte. Molt. Passem al següent, posem el logo, aquest ja sabem, també el tenim aquí, és molt més popular també que qualsevol dels que veurem després. Sí? Segurament el coneixeu, de sobres, se solen servir cafès, tés freds, snacks de tot tipus... Sol apte per a gent pija? Pues va començar molt pel postureo, almenys aquí a Espanya. Què dius, Ivan? A mi m'agrada molt el Starbucks. Ah, sí? Que m'encanta el cafè, clar. De veritat? No sabia que era el teu target, Ivan. Doncs la Judit t'acaba de considerar pijo. Sí, perquè jo no m'hi veureu... Com, perdó? Ivan? Si tinc un problema és si jo soc el pijo. Si l'estàndard de pijo soc jo... A mi l'Starbucks m'agraden molt les magdalenes que tenen, sobretot les de l'edició de Nadal, però jo no sóc de cafè ni de té, sincerament. Però és molt popular i té la meitat d'ingressos que el McDonald's, però està en el top 2, 21,55 bilions de dòlars en ingressos del 2019. Passem al següent, anem a posar el logo. Abans que continuïs, sí, dis-me. Jo vull fer una crida als senyors de Starbucks o senyores de Starbucks que em fiquin una llei. Clar.
Aquest el tenim aquí a Espanya, però només a les ciutats Però a grans. Lleida, un Starbucks, però on vas, Ivan? Hi ha de tot a Lleida. Hi ha un carrer Clar. ple de Starbucks. Però què vols fer amb un Starbucks a Lleida? Que no, És no que és el target. hi aniria tothom, de veritat. Estaria que no es podria ni... Jo no. Vamos. Jo tampoc hi Una aniria. quantitat de stories que faria allí. Això és veritat, això és veritat. Jo sé que el Starbucks és molt, molt popular a la costa oest dels Estats Units i a la costa est, per contra, hi predomina una altra cadena del mateix estil, que després la veurem quina és, perquè també es troba dins d'aquest top. Però passem a la tercera. Aquesta no la tenim aquí a Espanya i és molt i molt popular als Estats Units perquè fa pollastre, pollastre fregit com si fos KFC, però té un nom una mica estrany i 11 bilions d'ingressos als Estats Units. No està mal, no està mal. No està mal. No està mal, no està mal. No està mal. Què, coneixem? No sé si coneixem el logo d'aquesta marca, no és tan popular Ui, i ni tan idea. coneguda, ni idea, no? Ni Veiem idea. aquí el pollastre, però no sabem exactament com es diu aquest restaurant. Doncs us ho dic jo, es diu Chick-fil-A, no sé si us Chick-fil-A. sona. Els influencers, a vegades els youtubers fan vídeos consumint Chick-fil-A perquè és molt, molt i molt popular, com dèiem, no? El pollastre d'aquesta marca. És, si no fa un KFC perquè ens entenguem aquí amb els oients i els que ens veuen per Twitch. I bé, és la tercera posició, i imagineu-vos si és important, més que qualsevol altra cadena de pollastre. Passem al quart. El quart sí que el tenim aquí, a Lleida no, per desgràcia, el tenim a Barcelona, a Madrid, i no sé si en alguna ciutat més gran d'Espanya, que és mexicà. No sé si veiem el logo, també, vale. Els ingressos són els mateixos que els del Chick-fil-A, 11 bilions. Us sona aquest? Quin és? No? No. A mi sí que em sona. A tu et sona el logo, Ivan? A mi em sona d'haver-lo vist a la No voldria pas que tinguéssiu gana, però bueno, us ensenyo el que fan, ¿vale? xiqueta, molt Així també us feu una idea també del que ens agrada aquí a la Brava. Doncs aquesta, clar, és mexicà. Aquesta campana que veiem al logo és pròpia del Taco Bell. Molt bé, Marc. El Marc aquí al xat l'ha endevinat. Taco Bell Delicious. És bastant bo, Taco Bell. Aquest sí que l'hauríem d'incorporar a Lleida, perquè crec que falten restaurants mexicans, no? Trobeu? No n'hi ha cap. I si n'hi ha, no el conec. No n'hi ha cap? Ni un? A mi no em sona de res. No, I si n'hi ha, doncs deixeu-nos-ho aquí. Sí, sisplau, recomaneu. Sí, recomaneu. Poseu-nos un tuit o un DM a l'Insta o al Twitter de Planeta Jove, que ho volem saber. Bé, cinquè, aquest el coneixem també, aquest és que no fa falta ni que l'endevineu perquè coneixem de sobres el logo. De fet, aquest logo m'ha comunicat el Javi avui que està desfasat, perquè es veu que l'any passat el van actualitzar i han apostat per una versió més antiga, més dels anys 90, no? Aquest és el del 2000, i tenim amb nosaltres el Burger King en la posició número 5. I la Laia el va veure, no li va agradar i va dir I vaig posar el logo vell. Bueno, el logo vell, de fa un any, però... És que el nou és, no sé, massa simple. Clar. Però bé, igual simple vol dir efectiu. Després, en el número 6, aquest també el tenim a Espanya, però no el tenim a Lleida, una altra vegada, com és habitual, que crec que l'hauríem de posar perquè és un Subway, com veieu al logo, que no podia borrar les lletres de cap manera, perquè és que si no hi havia manera d'ensenyar-vos-els, que és un restaurant d'entrepans. Sí. I no són hamburgueses com a tal, són entrepans i es fan molt carregats i es veu que són molt bons. No l'he provat mai. Jo tampoc a Barcelona crec que n'hi ha. Sí. M'he Clar, a fixat. Barcelona... Què no hi ha a Barcelona? Què dius, Ivan? Que jo recordo que n'hi havia una a Londres. Sí. Vaig tenir que anar a Londres a provar un cupé. Doncs ara que ho dius, ui, pues potser que no ho hagi provat jo. Pues potser que no ho hagi provat jo, perquè ara que ho dius me sona molt. Ara et sona el logo, ara? Sí, me sona molt. Sí, vaig a buscar els bocates, a veure si tinc gana o què. No. No, que acabarem el programa molt apurats de gana, No. Doncs bé, Subway, el 6è, amb 10 bilions d'ingressos el 2019 als Estats Units, només. Déu-n'hi-doret. Anem a posar el número 7. El logo, aquest no té nom, per sort, a veure si l'endevineu, tampoc està aquí. A Espanya he trobat que n'hi ha a Argentina, però va néixer als Estats Units i allí s'ha quedat.
És d'hamburgueses i arriba quasi als 10 bilions d'ingressos al 2019. Què us sona aquest? Ei, el racó 13 ho ha endevinat pel xat. Ens diu que és un Wendy's. Us sona el Wendy's? És molt popular a les... No, me sona Wendy de la Peter Pan. No. Però Wendy's no, explica'ns. Wendy's, doncs, això és una cadena que es coneix molt per les seves hamburgueses i també pels seus batuts. Molt, molt americà. Està molt decorada com dels anys 50, diria jo, no? 60. És molt interessant, a mi m'agradaria anar-hi, però clar, no n'hi ha cap aquí. Hem de creuar l'altra banda de l'Atlàntic per poder-hi arribar i poder provar el Wendy's. I ara sí, arribem al número 8, aquest, ens posem el logo però ja l'havíem comentat abans, és el Dunkin' Donuts, que és molt conegut pels seus donuts, òbviament, també pels seus cafès amb gelo, no? I pels seus tés gelats. I què passa amb el Dunkin' Donuts? Que no només està el 8è en aquest rànquing, sinó que l'estrella de TikTok, la reina en majúscules, Charli D'Amelio, perquè és la més seguida de la plataforma, amb 111 milions de seguidors, que és una burrada, i la següent persona amb més seguidors és que se li va de 30 o 40. Li podríem fer una entrevista? A la Charli? Sí, no? Jo crec que està una mica ocupada, fent photoshoots amb Prada. Mira, el Javier ja fa de mànager. Sí, de mànager. I ara mateix ja ens estem posant en contacte amb ella la pròxima setmana. Entrevista amb la Charli D'Amelio. Doncs sí, què li passa a la Charli D'Amelio? Doncs que l'estiu passat va estrenar una recepta de cafè amb gel amb col·laboració amb el Dunkin' Donuts, com veiem aquí a la foto. Aquesta beguda és nova i es diu The Charli, o sigui, és la beguda de la Charli que es diu The Charli, i es veu que és super dolça, i en si aquesta no és una creació nova que se l'hagi inventat ella, perquè sí, perquè ara té dots de culinària, té dots de cuinera, perdó, sinó que és la que seria la seva comanda preferida que sempre es demana quan va al Dunkin' Donuts. És cafè amb gel, amb llet sencera i 3 rajos d'aquells de... De whisky. No, de whisky no, que és menor encara, pobra. 3 rajos de caramel. I és molt i molt dolça, s'ha fet molt viral a les plataformes. I us preguntareu el perquè d'aquesta col·laboració. Sí. Com és que una estrella de TikTok, la més gran, ha pogut aconseguir la seva pròpia beguda amb una franquícia tan potent com Dunkin' Donuts? Ja m'ho espero. Perquè és una estrella. Clar, és una estrella, però a què es deu aquesta relació, aquest partnership? Doncs us explico ara molt fàcilment. Des dels inicis de Charli a les xarxes, que per cert Charli només té 16 anys, o sigui, imagineu-vos. Bueno, doncs així els 3 rajos de whisky els traiem. Són de caramel, hem quedat. Sí. Des de que va començar TikTok i a Instagram sempre ha patrocinat molt el Dunkin' Donuts i els cafès, els seus cafès i els donuts del Dunkin', perquè, segons ella, hi estava obsessionada i, per exemple, un dia penjava un TikTok ballant i entre coreografia i coreografia doncs, veia que bevia del seu propi cafè amb llet del Dunkin' i doncs, són missatges no patrocinats al final, i això ha ajudat. El fet de que Charli hagi demostrat el seu amor tan gratuïtament pel Dunkin' Donuts ha ajudat a l'empresa a superar els 294 milions de visualitzacions entre TikTok i altres plataformes i de manera gratuïta. O sigui, promoció. Això sí que seria un exemple de earned media, que no se'm va acudir a l'examen d'advertising que van fer fa 2 dies, però seria un exemple brutal, ara que ho penso. A mi no se m'ha acudir en aquell moment, i menys ara, perquè ja ni me n'en recordo de l'examen. A mi l'Aia, com paraules en inglés, que me perdo. Mira, earned media ho explico ràpidament, no ho tenia planejat, però és que és brutal aquest exemple. Ara me'n penedeixo en fi. Earned media és quan un influencer o algú que té una plataforma fa promoció gratuïta d'una marca simplement perquè li agrada. O perquè vol fer una review, vol donar la seva opinió honesta, ja sigui cap a bo, cap a dolent, i és que això és que... És veritat. És l'exemple. Seria molt bon exemple. De la nostra generació, jo penso. Doncs bé, gràcies a aquesta publicitat han acabat oficialitzant la col·laboració entre Dunkin' Donuts i Charli D'Amelio, i així és com es va estrenar The Charli, que és el seu propi cafè amb gel personalitzat, però aquesta beguda, si la voleu provar, us sento dir que no podreu perquè és exclusiva dels Estats Units. Vale. Llàstima. Potser la vendré jo aquest estiu. T'imagines?
Jo crec que quan agafes una mica de confiança, si et deixen, podries gravar algun vídeo i ensenyar una mica, no cal només ensenyar-ho de fora. Sí, ensenyaré mi dia a dia en un Dunkin' Donuts americà. I faig un TikTok, si voleu. Pues sí. Fem una secció, la vida d'una americana. Sí. Després tenim el número 8, també el coneixem de sobres, el logo. Jo, de fet, ahir vaig sopar d'aquesta franquícia. És pizza. Domino's Pizza. 7,10 bilions de dòlars en ingressos el 2019. Què us sembla el Domino's Pizza? A mi no m'agrada. Telepizza, forever and ever. Sí? Sí. Tampoc t'agrada, Ivan? I tu on consumeixes pizza, doncs? Jo, a la companyia. No, a mi la pizza ràpida no, però explica-ho bé. Ivan, què és la companyia per la gent, la gent que no està al Carràs? La companyia és un restaurant de veritat, un restaurant amb pizzas bé. Pizzas al forn, la maneta... Així. Doncs bé, a mi m'agrada bastant el Domino's Pizza i ara tanquem ja aquest rànquing perquè si no ens donarà temps, però hem vist que tots els logos que han anat apareixent tenen algun element en comú, que és el color vermell. Què indicava el color vermell? Sensualitat. Però que això va sortir a l'examen, també. Això va sortir a l'examen també de publicitat. No, és que no tinc els apunts. No tenim els apunts aquí. Saps què passa? Que ara estem acostumats a fer els exàmens amb apunts. No ho diguis, això. No es pot dir això. Com que exàmens amb apunts? No, aquesta part la ometem. Bé, doncs això, predomina molt el color vermell, les lletres amb majúscula dels noms dels restaurants, les tipografies gruixudes i de fet són bastant similars entre elles, no? Perdó que t'interrompeixo, aquí ens diuen el bufet lliure del Domino's Pizza és molt top, però aquí ens diuen una altra proposta que també és molt bona al nivell de la companyia, que és el Sole Mio. El Sole Mio no és gaire americà, que diguem, No, és més tirant cap a Itàlia. És més tirant cap a Itàlia, sí. Doncs bé, us deixem amb aquest gràfic del rànquing dels 50 restaurants més top als Estats Units de menjar ràpid i veiem una distribució entre el que serien hamburgueses a la dreta, pollastre rostit, global, que serien restaurants mexicans, pizza, entrepans i snacks per últim, no? I tenim el cercle del McDonald's com la més top de totes. De tots els Estats Units i també m'atreviria a dir que de tot el món i amb diferència, no? Podríem dir que les hamburgueses són les reines del menjar ràpid i fins aquí la secció des de l'altra banda de l'Atlàntic. Què us ha semblat aquest rànquing? Quina gana! Que gana! És que a més té la forma d'una pizza. Sí. Per què? Per què? A més, ara a l'hora del vermut, és que ja la panxa ens està fent uns sorolls estranys de la gana que tenim. Doncs sí. És per acabar de rodonir una mica. Doncs això mateix, per acabar també de rodonir, continuarem amb la secció de l'Ivan, que avui segurament que hi haurà molt menjar. Veritat o fals? Bueno, evidentment aquesta setmana us porto una secció sobre menjar i hem estat parlant molt de McDonald's, però he vist que no heu dit una cosa molt concreta, que és quants McDonald's existeixen al món. Mira, jo crec que tinc aquí la xifra de que... No, Laia, no. No del món, sinó que només als Estats Units em sembla que tenen 14.000 restaurants oberts. Només als Estats Units. Existeixen 36.899 restaurants McDonald's en tot el món. I Espanya en té 497. I els Estats Units, com has dit, 14.146. Verdad o fals? Verdader, jo dic que sí. A mi em sembla completament factible. Sol 400? 476. 497. Ah, 97. És que això dels números, i a més l'Ivan... No, però no, de 497, no, 98, saps? Lo típic de sempre. No trobes que és molt concret per ser fals? Clar, jo crec que és veritat. A mi... No dieu un amunt, una avall, que seria molt clar.
A mi em sembla una barbaritat, de totes formes. Em sembla molt, però completament factible. Vinga, va, doncs jo fals. Perquè me la jugo, perquè sí. I tu? Jo dic que és veritat. A veure, esperem-nos a què Sí, què va dir predeix el xat. Mentre el xat predeix, aprofitem per dir-vos que si teniu Amazon Prime us podeu subscriure gratuïtament un cop al mes al nostre canal de Planeta Jove de Twitch. Que sols amb un clic, no? Poden dir... Fàcil, ens senzill. subscrivim. A més que cada mes això es renova, no, Laia? Es renova cada mes, recordeu de renovar la vostra subscripció completament gratuïta, com dèiem, que sapigueu. Aquí, a Planeta Jove, per veure cada diumenge la brava. I per donar-nos suport, no? I estima, i amor. Ja està bé. I perquè l'Ivan pugui vindre, pobre, que s'ha tingut que quedar a casa. Dona gasolina per arribar a Pues és verdad, Som-hi! 14.000 restaurants. Encara no s'havia acabat la predicció. Ah, sí. No? Ja està. Ja està, sí. És verdadero? Som-hi! Vale. És igual, me l'havia de jugar. La següent, Ivan. La següent. No sé molt d'economia, ¿vale? Però existeix l'índex Big Mac, que és un índex que parla sobre el poder adquisitiu de cada país i el que tarda cada país en poder pagar una hamburguesa Big Mac en dòlars. Verdad o fals? L'índex has dit Big Mac. Big Mac. I és un terme utilitzat en economia. Jo me sona a troll, això, Que té un nom similar, però me sona a troll. Per tant, jo voto fals. I ara és quan no és Big Mac, és Whopper. És l'índex Whopper. Ja podria ser. No en tinc ni idea, de veritat. No em sona de res. Judit, no sé què fas. No ho busquis, eh? No ho busco, no ho busco. Doncs jo dic que fals, perquè no poden haver mai dos verdaderes als exàmens quan fas una quiniela. Sí que és veritat. I els tipus també, Que sortin dos a seguides és estrany. Doncs jo dic que fals. Tu què dius, Judit? Jo fals. Ja ho he dit abans i molt segura avui. I ara també? Sí. Vinga. Per què fals? Perquè Big Mac és nom d'hamburguesa. No sé què estàs intentant enganyar, Ivan. Jo dic que és fals. M'estic gastant els meus punts del canal. Els seus ingressos. Els seus ingressos els està gastant aquí, en directe, a la brava. Per tant, esperem una mica que els que ens estan veient en directe... Avui el xat està una mica callat. I això no pot ser. Això no pot ser. Si ens esteu escoltant per la ràdio, recordeu, els diumenges a les 11 a Twitch, que ens veiem en directe... Planeta Jove. Que ho dic en directe... Ah, sí, perdó. Ens veiem les cares, així també ens coneixem una mica i res. I si podeu participar al xat, podeu participar en les prediccions, podeu guanyar punts del canal, que sempre està bé. Potser podríem començar a fer alguna cosa perquè la gent s'animi a veure'ns en directe. No sé si m'estàs seguint. No. Amb calendaris? Potser podríem fer algun sorteig? M'agrada. Ho parlarem? Ho hem d'acabar de parlar perquè ho hem de dir així molt en directe i aquí des de Control se'ns estan revolucionant. Però ho parlarem. A veure com... Això del merch de Planeta Jove... Això, sí. A veure qui vol... Sí. TikToks també, sí. Farem de tot. A veure com ho... La setmana que ve hi haurà molt TikTok, Bueno, ja ho parlarem, ja tenim una setmana i ja ho anirem pensant. Per això heu d'estar molt atents a les xarxes de Planeta Jove, tant a Instagram com a Twitter, com a YouTube, que també penjarem el programa. I ara anem a resoldre el verdader o fals que ha dit l'Ivan ara fa un moment. Doncs és verdader. Existeix aquest índex i és utilitzat per a saber el poder adquisitiu d'aquell país. I més us diré, si no m'equivoco, el país on més se tarda en poder comprar una Big Mac és Caracas. Amb un mes i 2 dies de treball per poder-te comprar una Big Mac en dòlars. Ostres. Serveix com per mesurar. Sí. Déu-n'hi-do,
És sorprenent. Crazy. És molt sorprenent. Continuem amb la següent, Ivan? Següent. El primer restaurant de menjar ràpid va ser espanyol. I es deia Castillo Blanco, que seria. I va ser fundat en 1921 a Andalusia. Verdad o fals? Què entens tu per menjar ràpid, Ivan? Hamburgueses. No, però del món o d'Espanya? Del món. No ho crec. No, aquesta sí que no me la troles. Això és fals com una catedral. Ai, pues... Posa fals, que si no perdràs planetes, Laia, i no mos convé. No ens convé perquè si hem de fer sortejos, doncs no podem perdre tants planetes ni tants ingressos. Espera. Ara quan estigui... Ara mateix vaig a predir ara mateix fals perquè no m'ho crec. Un moment, perquè aquí des del control se n'estan rient. 20 planetes m'hi estic jugant, Espera, no t'he... Vale. Espera, no et jugues tant. No, massa tard, ja està. Jo aquí o guanyo. O guanyes, anem a guanyar. Som dos guanyadores. És més, 10 més me'n jugaré. Ei! No, ja no puc. No pots. Acabo de perdre. Sí, acabo de perdre. Ivan, resolem. Sisplau, dis-me que és fals. Evidentment és fals. Acabes de posar-ne 3 seguides. Però no, però jo he ficat fals. T'ho has posat fals, has guanyat, Laia. Sí. 20 planetes, he guanyat. Vale. Juntament amb el Jaguerenc, que les estan encertant totes. Felicitats, Jaguerenc. Felicitats, Jaguerenc, que a més és un dels nostres subscriptors. El primer subscriptor del nostre canal de Planeta Jove, recordeu que la podeu renovar cada mes, la subscripció. Gratis. En Prime, gratuïta. Doncs és fals, però he transversat una mica d'informació i el primer restaurant de fast food és americà, evidentment, i es diu White Castle. White Castle. Fundat el 1921, se considera el primer de menjar ràpid perquè és el primer que va oferir hamburgueses al públic. Aquí t'he vista aquesta traducció superefectiva del nom. Castellblanc, és que és com molt... Però si era senyorial. Andalusia, com s'ha de dir Castellblanc? Això no us ha portat no s'ha dado què pensar? No me n'havia donat compte d'això. És que jo tampoc, però... Clar, és que no quadre per a res. I la última. A Austràlia no existeix el Burger King, però sí que existeix Hungry Jack. Com? Què és el Hungry Jack? Hungry Jack. Exacte. Que és el Burger King, però amb un nom diferent, perquè a Austràlia el nom de Burger King ja estava registrat. Verdad o fals? No tinc ni idea. Allí també va una mica al revés del món. Podria ser perfectament veritat, però... Veritat. Anem a dir que sí. Veritat. Jo dic que sí, em quadra bastant. No, ara ja no és Hungry Jack, és un altre nom. Ara és Hungry Julia. Hungry Sam. Hungry Sam. Doncs anem a predir. Jo dic que... Verdader. que és veritat. Ja està. I me'n jugo 10 només. Que no m'acabo d'empassar, Ivan? No? Però bé, he votat. Què diu el xat? Què diu? El xat està una mica dividit entre els que participen i els que no. A part que el xat avui està de vacances. A veure, una coseta, què us passa avui? Què us passa? Sisplau. Mira, Món 2050 diu que és verdader. Doncs ens el creiem. Ens el creiem, per tant... Verdader, sí, Ivan? Desvela, Ivan. És verdader. A Austràlia existeix el Burger King. Som-hi, per fi ho fem bé. Vale, fins aquí, molt bé, moltes gràcies, Ivan, pel teu verdader o fals, i ara toca el creador recomanat d'aquesta setmana. El creador de la setmana. Ivan, qui ens portes avui? Pues aquesta setmana, com m'agrada a mi, barreré a casa
Escombrar cap a casa, ja ho sabem, això. Escombraré cap a casa. I cada dia diguem el mateix, tu, barres, és que és difícil i tot de dir. Escombre, no? Barres pa casa i nosaltres diguem, escombrem. Cadascú diu diferent i això també és el bonic d'aquest programa. Ivan. Us recomanaré una persona que tinc molt propera, que és un dibuixant. Un dibuixant que és un artista, com li dic jo, és un fenomen, sap dibuixar molt bé, el podeu trobar a les xarxes com el Saló, tant a Twitter com a Instagram, i s'ha fet famós, s'ha fet popular entre aquestes terres de Lleida pel seu nou còmic, El Capità Carràs, que ens conta la història d'un superheroi una mica diferent. I a més, Doncs això. És molt local, no? Molt del nostre poble, que també local. És una cosa que ens agrada molt i també és una persona molt propera a nosaltres i de la mateixa edat, és jove. No és boomer. És boomer que aquí... No. Els boomers... No els volem. Els boomers a Planeta Boomer, això és Planeta Jove. Doncs amb aquesta afirmació... de la Laia... Dures declaracions. No, és que ho tinc molt clar. Al xat podeu venir a participar tant com vulgueu, sou benvinguts, però a Planeta Jove, aquí a discutir res, no. Doncs amb aquestes dures declaracions acabarem el programa. Moltes gràcies per haver-nos escoltat en directe avui aquí des del nostre canal de Twitch, també els que ens escolteu a la ràdio i ens veiem la setmana que ve. Adeu. Adeu.